estimada i coneguda, salinera de naixement, salinera de bona arrel, i tota la seva vida professional ha transcorregut aquí, a Ses Salines. Ella ha estat la primera mestra de quasi tots els nins i nines nascuts a partir de finals dels anys 70. I tots, quan la veuen, s'alegren i recorden la seva infantesa. Els pares estan molt contents de tot el que els hi ha ensenyat. Els primers anys també és molt important rebre una bona educació. I crec que quan els antics alumnes decideixen dur el seu fill a la seva primera mestra, és molt bon senyal. Ella és una excel·lent educadora. Diuen que en el moment difícil sap qui són els verdaders amics, els verdaders professionals. I enguany, per una desgràcia, s'ha demostrat que és una professional com la copa d'un pi. Ella és molt activa i participativa. La podem trobar en multitud d'actes i activitats, començant per Vall de Bot, les excursions del grup Ja Arribam, el Festival de la Lluita contra el Càncer, el Coro Parroquial, fins i tot netejant la platja d'Escarbó. Podem dir d'ella, sense cap dubte, que fa poble i que fa Sant Bartomeu. Bé, per la meva part només me queden dues coses per dir. Desitjar-vos molt d'any, salut per tots i bones festes de Sant Bartomeu. I ara sí, estic orgullosa de poder-vos presentar la pregonera d'enguany, na Miquela García Redrover, na Miquela de la Guarderia. I saliners, amigues i amics, grans i petits, bon vespre i gràcies per ser avui aquí. Enguany, en aquest poble, una persona tenia la mosca rere l'orella que li deia que les festes de Sant Bartomeu havien de tenir pregonera en lloc de pregoner. No sé on ni com va ser el sorteig, ni sé si n'hi va haver, però la sortada vaig ser jo. I en Tolo Silvà, la persona encarregada de donar-me aquest esglai, que al mateix temps fa una sorpresa. Perquè jo no he fet més que guardar lots i no me considerava una persona tan important. Llavors, pensant-ho bé, vaig adonar-me que malgrat suposi per a mi una gran responsabilitat, també és un gran orgull ser la primera dona salinera que fa el pregó. Per això, a mesura que l'anava preparant, estava més i més contenta d'haver-ho acceptat. Algun dels requisits els complia. Dona, ho som. Salinera, ben salinera. I els qui en coneixeu, ho sabeu, d'allò més festera. Al llarg dels anys, he fet bastant de poble, participant d'alguna manera a les festes, o pujant als escenaris, a vegades fent comèdia, o alguna varietat. Sempre he intentat assistir i col·laborar a qualsevol acte, fos qui en fos l'organitzador. Estim, com a natural, aquest poble, que em va veure néixer ara fa 52 anys, el dia de la final del Mundial del 62, a Can Garbaó, a la tanqueta. La meva infantesa la vaig passar a ses creus i té molt bons records d'aquells anys i de la gent amb qui vaig conviure. Anava a costura a cases monges, a comprar llapolies a Can Afea, fèiem ballades a la camilla, jugant de cartes, i no hi havia dia de matances que no anessin d'excursió a la vall en bicicleta. Ara, quan m'aturo a pensar, sembla que els dies de llavors eren més llargs i que el temps passava més a poc. Supos que això ens passa a tots, perquè quan som petits tenim poques preocupacions. A l'estiu, jugàvem al carrer gairebé tot el dia. Passaven pocs cotxes, però havien d'anar en compte amb els camions que venien a carregar d'aigua a Can Cama. I la padrina els advertia. O damunt la plaça, o damunt la cera, res que anava a venir. Llavors, era quan se tractava de decidir on faríem el festival. Qui seria la Carina i qui seria la Marisol. O també on havien de muntar l'escola, en què jo, que era la més gran, sempre acabava sense mestre. Ens divertíem molt. I quan havíem sopat, la vida continuava al carrer. La gent treia les cadires a la fresca i alguns les moldes per pelar.
La més important era estar molt de temps plegats, tant amb els veïnats com amb la família. I jo frisava que arribat Sant Bartomeu, impacient, per veure passar el dimoni i els caparrots, que els deien cabezudos, però ben amallada i des d'en fora. El meu mal de capet era ser la terronera, ja devia haver arribat a la plaça Nova, per poder anar a firar qualque cosa. No tenien tantes juguetes, ni molt manco ordinadors o mòbils, però amb poca cosa tenien l'hora baixa organitzada. Unes sabates en tacó eren suficients per imaginar-nos damunt dels millors escenaris, i les costelles i el bistec de fulla de moro eren les delicatessen dels nostres paladars. En aquell temps, a més, no hi havia tant de glamour. Recordareu aquelles sabates de color marró anomenades gorila, que em volien fer creure que eren unissets. Les mares comentaven entre elles, som fortes com a ser. I ben llampiadetes les poden dur diumenges i tot. Ai, quin disgust, jo que ja era tan presumida. No me varen treure mai d'esquiar, que eren de nin. Ara, en canvi, és molt diferent, tot va conjuntat. Malgrat no tinguessin tants entreteniments, ningú mai no s'avorria. A no ser que ens posàssim malalts. Perquè estàvem una setmana, pescat prim, a dinque nostra i dins el llit. Venia don Julià Penedès cada dia a passar visita. Fins al dia que ja no tenien calentura i llavors només em podíem aixecar encara dins la casa. Just ara els hi donàvem una cuarada de dalsi a cap escola. I si són bons aquests records, tant o més ho són el de l'adolescència, el pas de l'escola a l'institut, l'època del club i de les discoteques, una etapa delicada i decisiva en què la creença, que ja ho saben tot, es vol debilitada quan a que teva te diuen en sa massa ja picaràs. Una etapa en què ens van consolidar unes relacions que encara perduren i que els anys no han aconseguit rompre. L'amistat mantenguda en les meves quintes i quintos del 62 n'és un exemple. Sempre han fet pinya i encara ara, la més petita remó de bauxa, ja es tornem a pliar. Vàrem viure un temps en què no havien de fer fora per anar de marxa, perquè tenien los pinos aquí, a prop, a la colònia, i ens hi trobàvem amb gent de tota l'illa. Allà, vàrem poder ballar, i en el seu moment, la música dels anys 70, la dels anys 80 i també la del 90. Cançons que ara tornem a recordar a les verbenes del poble. En la diferència que ara, quan partim, no sentim aquelles paraules que tant ens repetiren i que qualque pit s'ha de dir, ens varen fer sentir culpables. Bonda! Jo ara ho dic a les meves filles. A l'estiu ja tornava a frisar que arribat Sant Bartomeu, però la preocupació ja no era tant per la terronera, sinó de si vendrien els cotxets, o si es durien el jabaló i es a la verbena, entre altres coses. La meva generació no pot anar deslligada d'una entranyable figura que va estar al poble 10 anys, la de don Jaume Rovira. Ell va ser un referent per a tots nosaltres. Va fer que adquiríssim un valor més enllà dels puraments religiosos. La rectoria sempre estava oberta. Feien tertúlies el dissabte a hora baixa, vam iniciar un grup de cant coral en guitarres en què compliren 25 anys, fèiem acampades i excursions. No tothom pot dir que ha oït missa a la platja d'Esquerbó. N'hi vàrem fer més d'una. Tot plegat, juntament amb els bons consells que ens va donar, ens fa recordar-lo amb gran estima. Arribats a tal punt del pregó, sí que ja vos puc parlar dels anys de la meva feina. Per a mi, la més meravellosa del món. Quan he començat, he dit que només he guardat els lots, però no considero que sigui tan sols això. L'escoleta és el primer esquiló de socialització i aquestes personetes aprenen molt més del que ens pensàvem fa 34 anys. Sí, ja són anys, i voldria passar-ne molt més. I gairebé han passat tots els nins i nines del poble. I puc dir que els 3 anys que els comparteix que les seves famílies fan que els estimi com si fossin meus.
i és que en aquesta professió l'estim maternal mai no es perd. La satisfacció més gran és que, malgrat hagi passat el temps, ens segueixen recordant com la senyorita Miquel. Era ben joveneta, vaig complir els 18 anys, a les escoles vés, acabada d'inaugurar l'escoleta. Cada dematí m'espolsava la son, amb el despí no anava a rebre els primers alumnes, que evidentment arribaven ben adormits. Malgrat la meva encara breu experiència, les mares ja partien ben tranquil·les. Abans, però, passava a fer un cafè d'aquells tan bons, Can Creus o Can Paraire. En aquelles hores, ja plen d'homes de matiners preparats per anar a la feina, en qui en desitjaven bon dia. Allà sabies les notícies a primera hora, que en Agres Kelly havia patit un accident mortal, que en Paquirri havia estat embestit per un bou, i també altres bufes del poble que al llarg del dia s'anirien embolicant. En Tià Creus, home de poques riades, a mi sempre em va fer molt de cas. Record de vegades sentir en Nacati, que per saber com s'havia de vestir, d'allà dalt li demanava: «Papà, quin temps fa?» I el contestava: «Variable!» Mentrestant, els anys passaven. Els nins es feien grans i avui, convertits en pares, són els que duen els seus fills. Com igual, van fer els seus pares, avui orgullosos de ser padrins. I permeteu-me que ho digui, alguns una mica sacrificats. Per això, aprofitaré aquesta ocasió per fer una menció especial a totes les padrines i padrins d'aquest poble, perquè conec de primera mà els seus esforços per donar ajuda a qualsevol hora i sense rebre res a canvi. I és que alguns, quan arriben les vacances, m'han arribat a dir: «Miqueleta, aviat que apareix la temporada», quan saben ben cert que ell no l'acaben mai. O bé els hi deixaran a dormir, o a dinar, o a tot. Havent vist passar idò dues generacions, puc dir que hi ha hagut alguns canvis, que han suposat millores i progrés, però que també han implicat perdre coses molt valuoses pel camí. La comunicació entre família i infant. Abans es passava més temps junts, ara només s'és a prop. Abans no tot era així, ara molts no coneixen el nom. La relació família-escola, que no haurien d'anar mai deslligades, i la creativitat a l'hora de jugar i relacionar-se, que avui s'ha vist substituïda per l'abús de les noves tecnologies. Però vull ser sincera, el futur d'aquests nens em preocupa i voldria creure que els pares d'avui tornaran a posar en pràctica la paraula d'educació emprant el seny i el sentit comú. Però bé, avui no hem vengut aquí ni per planya ni per arreglar res, sinó per celebrar allò que les salineres i els salinets són. Som un exemple de convivència. Som un poble que deixa bons records. La gent que un dia hi va viure, tard o d'hora hi torna. Som del pocs indret de Mallorca que des de ben petits ja en sabem de memòria el nostre himne, que per cert és ben guapo. Som gent tan de la gresca que hem mantingut les nostres festes i fins i tot n'hi hem afegit qualcuna. Som poble de músics, de gent de teatre, de pintores i pintors, d'escultors, d'escriptors, de bones cuineres i cuiners, i qualque esportista d'elit. Podran tenir defectes, però estic segura que no són l'única a qui li sabria greu si sentís d'ajetar les salines. Especialment perquè un poble és l'imatge dels seus habitants, i tots vosaltres vos podreu sentir d'una manera o una altra identificats en totes les vivències que he anat contant. I ja tornen a ser aquí les festes, que si abans ens semblava que no arribaven mai, de cada any venen més de pressa. I en aquesta ocasió, som jo la carregada de donar l'atzús. Au i do, salineres i saliners, el meu desig per aquest Sant Bartomeu és que demostrem una vegada més que les nostres tradicions segueixen ben vives, que encara que n'arribin d'altres, les conservarem molt d'anys i que a l'hora de fer festa no ens guanyi ningú. Quedeu així convidats tots, petits i grans, de manera que llegiu-vos bé el programa, que no és qüestió de deixar res ni de fer tard. I passegeu-vos i balleu tot el que pugueu, que ja haurà temps de descansar dilluns de festes. Ara, gaudiu del concert de la nostra banda de música i que l'any que ve ens tornem a trobar tots aquí amb molta de salut i alegria.
Molt d'anys a tots i visqui Sant Bartomeu!